observar, olorar, tocar, tastar, la Vall d'Albaida com a experiència, la comarca com un lloc on conèixer de prop els processos tant de producció industrial com artesanal dels productes més emblemàtics. És ensenyar l'essència, la forma, la elaboració dels nostres productes a la gent que es visita, als nostres turistes, i donar-los a conèixer aquesta essència, aquest projecte, aquest producte nostre, per a que el puguen conèixer, degustar-lo, comprar-lo i fins i tot tornar-nos a visitar. Els participants han conegut de prop tots els passos que se segueixen per a la creació de veles, ciris i altres lluminàries a partir de la cera. M'aporta conèixer les indústries, els processos de fabricació y es una manera de conocer el nuestro territorio. Participo porque tenía interés en conocer una versión más de la Vall d'Albaida y me ha parecido un programa muy interesante. Son rutas con garantía de éxito, muy bien organizadas. No sols la indústria, sinó també tots aquells productes que formen part de l'artesania tradicional. La visita al molí fariner d'Agullent ha inclòs l'explicació dels processos de fabricació del pa a través de les diferents farines artesanals. Podríem dir que la tradició antiga de fer el pa en casa és el que hauríem de recuperar poquet a poquet, mitjançant la varietat de farines que avui puguem dispondre que antes no disponíem. Puguem tindre avui farina de camut, farina d'espelta, farina de sarraceno, qualsevol tipus de farina puguem tindre i en això puguem traure una bona qualitat de pa en casa sense ningun tipus de mecanisme ni ferramenta fora de lo normal. Apropar-se a l'artesania i a la indústria és acostar-se a la pròpia història de la vall. La vinya, els embotits, els xocolates, l'arrop o l'herberet són algunes de les etapes que marquen les diferents rutes que es desenvolupen fins al mes de juny. La iniciativa pretén obrir-se a un turisme diferent, un turisme d'experiències que es viu amb els 5 sentits. Destinació sense frontera.